Tràgiques notícies des d'Eivissa. Un jove de 19 anys ha mort ofegat a la piscina d'una casa privada de Sant Agustí, localitzada al quilòmetre 15 de la carretera que uneix Eivissa i Sant Antoni. Els serveis d'emergència han rebut l'avís a les 3 i 10 minuts d'aquesta matinada. L'han donat als amics de la víctima, que l'han tret inconscient de la piscina del xalet amb llicència d'estades vacacionals, segons ha informat la Guàrdia Civil. Els seus companys, in situ, i l'equip de l'UbiMòbil de 061, seguidament, li han practicat les maniobres de reanimació, però sense èxit. La Guàrdia Civil s'ha fet ja càrrec de la investigació del succés. L'autòpsia, que es practicarà al jove, però, determinarà si la mort es podria deure a la ingesta d'alcohol i drogues. És el segon ofegat en una setmana a Eivissa. Diumenge passat, un nen de 4 anys va morir a la piscina d'un hotel a Sant Antoni.